parlem de l'associació i a més potser així van sortint les coses. L'associació va néixer en el 1984. Llavors, el que comencés l'associació en aquesta època, en aquesta dada, no és casualitat, com totes les coses, mai les coses són casualitat. Llavors, la raó, doncs, una mica, per una banda, el desenvolupament de la medicina i la incorporació de les tècniques no solament farmacològiques sinó també el desenvolupament d'aparells de diagnòstic i de manteniment de la vida s'havia desenvolupat força sobretot a partir dels anys 70 i així. Llavors, què passava? Doncs que la situació era que la gent quan moria als hospitals, moria a la UCI durant molt de temps, se connectaven a màquines, les persones durant molt de temps, sense demanar autorització ni comentar-lo a la gent, perquè funcionava un sistema molt paternalista de la medicina, i llavors la gent veia que anaves a un hospital i te podies quedar allí enganxat durant dies, durant setmanes, i la gent deia, jo això no vull, morir sol, morir en un hospital. La mort va passar a ser d'una mort a domicili a una mort hospitalària, o en la UCI o en l'hospital, i clar, això espantava. Jo no vull aquesta mort, no? Llavors, això per una banda, la situació. Després, per una altra banda, la situació de, tradicionalment, la medicina, com s'exercia? Doncs, en general, d'una forma molt paternalista. Els metges eren els que tenien el coneixement i eren els que decidien el que s'havia de fer davant del pacient. El pacient, a més la paraula pacient, paciente, que ha de suportar el que li facin, no? Llavors, una mica era, jo sóc el que té el coneixement, jo decideixo i ni tan sols s'informaven moltes vegades. Que ho feien de bona fe? Segurament, la majoria, efectivament, però la persona es posava en les mans dels metges, no podia decidir, no podia ni demanar informació. A vegades, fins i tot, hi havia metges que donaven aquesta informació i explicaven, i altres deien, a mi no me pregunti, no me atabali, estem perdent temps, a més que l'he d'explicar, vostè no sap medicina i perderem el temps, no? Aquesta actitud. Llavors, enfront d'això, i donada també la situació política, després d'una dictadura ja teníem una democràcia, s'havia aprovat una Constitució, la consciència de les persones en aquell moment era molt clar, de drets, les persones som ciutadans amb uns drets, i per tant, tinc dret a decidir i a saber i a tenir l'última paraula de que el que s'ha de fer, el que m'han de fer, si estic d'acord o si no estic d'acord. Llavors, juntant aquestes tres coses, el desenvolupament de les tècniques i de la tecnologia mèdica, que